de la positivitat que pensem que hi ha darrere d'aquesta moció, que volem sumar-nos és a aquest corrent de que demostra o que vol pretendre de que no existissin morts de primera ni de segona, de que tots els xiquets que moren en qualsevol conflicte o acte terrorista tots tenen pare i mare, de que nosaltres no estem per mantindre el parany i sé que la reflexió que en aquests moments és la que impera, malauradament, de que per a que algú guanyi algú ha de perdre, al contrari, creiem que les noves teories de la pau, com per exemple jo guanyo, tu guanyes, són les que tenen que moure la vida dels polítics, per això en el punt tercer està el Consell de la Pau, i respecte al Consell o respecte de l'acte que demanem respecte a l'anomenat pacte anti-jihadista, el que se rebutja d'aquest pacte anti-jihadista no és el pacte en si mateix, sinó és la tergiversació que se fa per a mantindre una suposada llibertat de retallades de les llibertats. Això és el que s'està dient que nosaltres no estem d'acord. Per la resta és absolutament una moció positiva en pro de la pau i de la llibertat i suposo que part del nom dels dos companys ens agradaria visquerà un recolzament d'este retall. No ens ha de temps a parlar, però veig que ha sigut unànime la voluntat de mantindre-la. És perquè, a veure, el pacte jihadista es diu pacte jihadista i no l'ha ficat ni el company de Totes ni l'Esquerra Unida ni el Compromís ni els països ubicats geogràficament en una part del món. Part del món no està Venezuela, per cert. Jo no sé si hi haurà una dictadura o no, però a algunes eleccions ja guanya l'oposició. Ja m'agrada a mi que totes les dictadures del món guanyaren les oposicions, però bueno, cada un tal. Nosaltres el motiu per el qual mantenim i no hem volgut acceptar la proposta vehement dels companys del Partit Socialista respecte únic del pacte jihadista és perquè evidentment nosaltres entenem i podem respectar el contingut que s'ha citat d'aquests articles del pacte jihadista. Com no anem a estar en contra de que a qui mate als terroristes se li apliqui la llei. Però sí que és veritat que l'home propone i Déu propone. I passa que després, amb lleis com el pacte jihadista, te trobes que en els dies de Zapadores s'efectua determinades violacions dels drets humans reconeguts per observadors internacionals, com per exemple. Per cert, això se va aprovar així per quasi una per majoria. Per tant, entenent aquesta vehemència que ens vol transmetre el company del Partit Socialista, la realitat és que aquesta vehemència no se té en l'imaginari col·lectiu que proposa el pacte antijihadista. I per això a nosaltres no ens agrada aquest imaginari que proposa, no determinades mesures en contra del terrorisme i de la violència, evidentment. I vaig a per davant, i crec que parla en nom del company de Totes i del company d'Esquerra Unida, que el no a la guerra, que es diu així, no és un no a la guerra focalitzat en un lloc determinat del món, és un no a la guerra global. Per això es dia declarar un municipi contrari a la guerra i a la intervenció militar. En cap moment se diu en Àfrica, en Àsia, en Corea o